Minasan, okaeri! Què, ja teniu els vostres propòsits d'any nou? Jo ja tinc els meus. He pensat que aquest any aniré molt més al gimnàs, aprendré nous kanjis, tindré més de 10.000 subscriptors, pica de dullet. També tindré... Bueno, és que si començo no paro, la veritat, i crec que necessito organitzar-me i per això demanaré ajuda al meu amic Daruma, que m'ajudarà no només a organitzar-me, sinó que se'm facin realitat els meus desitjos. Aquest és en Daruma, és un amulet molt famós allà al Japó, i si us quedeu fins al final del vídeo us explico la seva màgia i la seva llegenda. No et baixis del tsunami, kudasai, hajimemashou! Bé, minasan, això que us explicaré és una miqueta creepy, però no us preocupeu que tampoc és per tant. La llegenda explica que el Bodhidharma era un monge d'origen persa, fundador del budisme zen. Es veu que va estar més de 9 anys meditant, amb els ulls oberts ben oberts, i en una d'aquestes ocasions els va tancar sense voler i de tanta ràbia que va agafar es va treure les parpelles. A més, com estava sempre en posició de meditar, els braços i les cames li van deixar de funcionar i per això se li van caure. Per aquest motiu en Daruma no porta ni braços ni cames. Primer de tot, hem de marcar un objectiu que sigui medible i realitzable. Pintar l'ull esquerre mentre et concentres en l'objectiu. Val, sí, m'he equivocat. És que jo quan ho vaig comprar, a mi ningú em va dir això va a l'ull esquerre. Jo el vaig pintar en el primer ull que vaig trobar i, doncs mira, em vaig equivocar. Però bé, no passa res perquè tinc aquest altre que també em vaig equivocar en el seu moment, no sé si es veu el foradet, però el vaig aconseguir posar aquí, perquè és com una xinxeta. Però bé, jo crec que no passa res, que els bons propòsits ja hi són, així que estic tranquil·la. Posar el nino en un lloc en el que es pugui veure i sempre tenir present l'objectiu marcat. Quan es compleixi, es pinta l'ull dret. Un cop s'ha realitzat tots aquests passos, els hem de portar al temple per cremar-ho a la cerimònia que se li diu Daruma Kuyo, i això es realitza a finals d'any. Hi ha qui aprofita per comprar un altre per al seu proper repte. A la nit se celebra un concert al temple, el Setsubun. El Daruma es pot regalar o comprar-se'l un mateix. La forma del Daruma està feta perquè no es caigui. Té així com una forma de pera i està feta en paper matxé o fusta. Hi ha una dita que l'acompanya. Nana korobi yaoki. 7 vegades et caiguis, 8 t'aixequis. Hi ha diferents colors de Daruma segons el seu significat. L'origen i més extès és el vermell. I no, la Coca-Cola no ha tingut res a veure aquí. Sembla que el Bodhidharma portava una túnica vermella mentre meditava. Simbolitza bona sort i felicitat. Negre, seguretat i estabilitat. Blau, salut i tranquil·litat mental. Groc, fama o diners. A vegades també se li relaciona amb intel·ligència i creativitat. Verd, salut i esperança. Blanc, puresa i innocència. Lila, misteriositat i intuïció. Taronja, optimisme i energia. Rosa, amor, afecte i relacions personals. La majoria de darumas porten a la seva panxa el kanji de fuku, que significa sort o benestar. També es poden personalitzar, o inclús alguns venen buits per a que escriguis tu mateix el que vulguis. Així com a curiositat, 8 de cada 10 darumas es fabriquen a una única ciutat, Takasaki, al nord de Tòquio. Què t'ha semblat la història del Bodhidharma? I la de l'amulet Daruma? En tens alguna a casa i se t'ha complert el desig? Explica-m'ho tot als comentaris, kudasai. I no t'oblides de subscriure't, donar-li el like i que soni ben fort aquesta campaneta, perquè així jo podré continuar fent contingut com aquest. Ens veiem al proper vídeo. Jale! I no t'oblidis sobretot de subscriure't, donar-li el like i que soni ben fort aquesta campaneta, perquè així jo podré continuar fent i pam, i aleshores, clar, això, tot això podré fer. Què t'ha semblat la història de Bodhidharma? Bodhidharma, clar que sí, senyora.